El bosc és un indret on tot és possible, on per tot la vida s'obre camí. És un lloc d'acolliment i refugi, allà on tothom pot fer-hi el seu niu. El vent xiula amb música eterna, de frec de branques i fulles, el cruixir, mentre els ocells i els insectes, amb refilets i brunzits fets una follia, creen una orquestra sempre viva, plena de sons impossibles de distingir. El terra s'omple de branques, fulles i fruits que encatifen el sol, i com un fet màgic, si plou, apareix l'aigua, que és font de vida i surten els líquens, les molses i els fongs. Tot és harmònic, tot té un sentit, res es perd en la boscúria, tot es regenera i es neteja, tot té un camí. Conservar la vida és la principal feina de la naturalesa i la fe de Déu que ho sap aconseguir.